Això segueix aquest empat in extremis davant, a priori, també un dels rivals està en els primers llocs, com és l'Atlètic de Madrid B. Bueno, home, no veníem amb la intenció de puntuar, sempre que juguem venim amb la intenció de guanyar i treure els tres punts, però tal com anava el partit al final, quan no saps o no pots guanyar, has de saber empatar. Ojalà haguéssim empatat la setmana passada. Mira el que et dic, un punt d'aquí, un punt d'allà, a final de temporada són punts que sumes. Crec que hem estat tota la segona part intentant-ho, amb més o menys encert, però a l'equip no li puc reprotxar res en quant a actitud i en quant a ganes. Hem obert les bandes, hem volgut entrar per bandes. Els he dit a la mitja part que no es precipitessin en joc directe perquè això no ens aniria bé, que moguessin la pilota d'un costat a l'altre. Hem posat els dos puntes per intentar centrar més i tindre dos rematadors. Crec que hem creat ocasions, crec que s'ha passejat alguna pilota per l'àrea sense que ningú la rematés. Crec que ells han tingut l'ocasió del gol i crec que un xut de fora de l'àrea que també para Juan Carlos. Sabíem que era un equip que si ells es posaven per davant era un equip complicat perquè no és un filial típic, sinó són nanos pues, que molts entrenen amb el primer equip i que porten aquesta mentalitat i aquest ritme. Saben parar el partit, saben defensar, repleguen bé, s'ajunten bé. Per això necessitàvem obrir el camp i bé, no era fàcil, no era gens fàcil. Però bueno, ho sabíem, la clau hauria sigut que nosaltres ens haguéssim posat per davant, el panorama canviava, però no ha sigut així. La primera part, jo crec que hem entrat bé el partit, però en la primera jugada ens han fet un golaç, perquè és un golaç, i aquí ens han entrat una mica de dubte, sorpreses o precipitacions. Crec que a la segona hem tingut aquesta més paciència i hem estat tot el, jo crec que el 95% de la segona part hem estat al seu camp. Bueno, hem tret un punt i al final de temporada doncs valorem si aquest punt és bo o no és bo. Sí, míster, xerrava això d'aquesta precipitació, un tal vegada un poc d'ansietat que li ha entrat a l'equip. No sé si a la segona part, que ha acabat canviant els dos pivots, cercava construir un poquet més, perquè l'actitud no se podia retreure res, però se cercava un poc a proposar més, no? Sí, amb l'entrada de les barreres, Àlex té la capacitat a vegades de conduir, superar línies, i després quan veiem que teníem que estàvem jugant i que estàvem atacant i que teníem la possessió de la pilota doncs potser un 80%, ells estaven esperant rugar i sortir a la contra, doncs Armando Sassó en aquest tipus de partit ens dona molt, perquè també té capacitat de construir, de superar línies, és anàrquic i dins d'aquest desordre que ell té genera coses. Crec que analitzant el partit amb molt entrenador, crec que ens han sortit els canvis de la mitja part perquè va ser el que ens ha donat, i crec que l'entrada d'Armando Sassó ha estat bé, doncs si haguéssim tingut acord o l'haguéssim volgut, i en tipus d'aquests partits que l'equip contrari es tenca i que necessitem obrir el camp, doncs trobo a faltar Alberto Gil, perquè és un jugador de banda que obre i que té un contra un i que treu bons centros, però ara mateix no els tenim, llavors no podem estar pensant en el que no tenim, sinó buscar solucions amb el que tenim. Míster, se tropezó el domingo pasado, no sé si hoy un empate en casa se considera un tropezo, lo que pasa es que sí que hay que ponerse las pilas y seguir puntuando y conseguir puntos, ¿no? Siempre hay que conseguir puntos, fuera o en casa, siempre, siempre, siempre. Esto es fútbol y la semana pasada jugamos contra el Rayo Majadahonda, quiero decir, no es un rival de mucha entidad y que tiene un objetivo muy claro. Entonces, pueden pasar. No me gustó el cómo entramos en el campo la semana pasada. Es que hoy no tengo nada que reprocharles. Hoy si en vez del palo entra y va al palo y fuera, porque el equipo había entrado bien al partido, había entrado bien y con ganas, con actitud, apretando arriba, buscando soluciones para intentar generar. Pero bueno, al final, es lo que te he dicho antes, habrá que valorar si el punto es bueno o no cuando pasen más jornadas. Al final, yo siempre soy de la opinión de que quiero ganar, pero cuando no puedo ganar hay que saber empatar. Per cert, Jordi, l'espera del partit, no?, contra el Castilla, si es pot jugar, si no es pot jugar. Bueno, sí, nosaltres, el plan nostre de treball no canviem res i esperarem que ens diguin coses. Sabem que és una cosa que pot passar amb la situació que estem vivint i ja està, com no depèn de nosaltres, esperarem a que ens diguin alguna cosa i ja està, el nostre plan de treball és demà
tornar a treballar i pensar que juguem dissabte o diumenge contra la part de diumenge contra el Madrid Castilla, i si no juguem, doncs ja jugarem un altre cap de setmana.